Bona nit. Primer de tot vull agrair al jurat moltíssim aquest premi, a Òmnium Cultural per organitzar-lo i al grup Enciclopèdia Catalana i a la Pema Maimó per la propera publicació d'un far a la fi del món. Els que ens dediquem a la cultura estem mal acostumats a viure en la foscor, a haver-nos d'espavilar i combinar més d'un projecte alhora per sobreviure. Els que ens dediquem a la literatura en català, sense ser uns supervendes, estem mal acostumats a no tenir espais i a ser oblidats ràpidament. Els que també ens dediquem a la literatura juvenil estem mal acostumats a ser tractats com el germà petit a qui quasi ningú li fa mai cas. Els que, a més, som dramaturgs, en companyies petites que estrenem en teatres petits, sense ajudes públiques, sense ajudes, de fet, estem mal acostumats a remar contracorrent. Els que, a més, ens dediquem a la formació dels autors i les autores del futur a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, una de les més prestigioses d'Europa, darrerament ens hem mal acostumat a invertir molt temps exigint uns drets fonamentals necessaris pel professorat que beneficien a l'alumnat. Aprofitant que avui ens reunim una part important de l'escena cultural catalana, us demano que la literatura en català i els seus autors i autores, publiquin on publiquin, segueixin comptant amb el recolzament institucional. Més cura hem de tenir encara amb la literatura juvenil que forma els lectors del futur. Les obres de teatre de petit format, arriscades i compromeses, han de tenir recorregut més enllà de si tenen èxit a la taquilla o no. I si volem que la nostra llengua i la nostra literatura gaudeixi d'una salut de ferro, la formació dels autors i autores que llegirem d'aquí uns anys ha de continuar sent de qualitat. Els que ens dediquem a la cultura necessitem fars que ens il·luminin. Aquest premi ho és. Encenguem més fars i que no s'apaguin mai. Moltes gràcies.